Agustina per a que les reivindicacions de la supressió d'unitats com la vostra, que a més és emblemàtica perquè ha sigut la que està portant la bandera de que siga una unitat en valencià com que se conserva una línia, se puga sumar a les reivindicacions d'altres. I el carrer és nostre i el tenim que ocupar per a demanar allò que és per a la ciutadania. Per un ensenyament públic de qualitat i en valencià, demà tenim la cita en Maria Agustina a les 6:30. I força i endavant perquè la goteta malaia al final té el seu efecte. Endavant! Bravo! Recordeu que la setmana que ve continuem en estats tots els dies, que el dijous tenim la tancada i que anem a despedir a la consellera Català com se mereix. Una forta xiulada per ella.